Thank you.
Thank you.
You got me so good.
Família, avui, com podem veure, el senyor Henry no ha pogut venir, però el senyor Borrix i un servidor estem aquí per donar-vos a canya. Prepareu-vos, família, perquè això és novetat de la setmana! Thank you.
robe un... de pedra, i és perquè tot es feia a base de pedra. D'aquesta època actual jo crec que en diran l'època de les pastilles, sobretot els tranquil·litzants. Escolteu, la gent avui, qui no li va malament el negoci, no li funciona el cotxe, no troba minyon, en fi, tothom viu intranquil, nerviós, necessitem pastilles. Perquè la primera vegada que me la vaig vendre, encara... Necessitem pastilles. Necessitem pastilles. Necessitem... Necessitem... Necessitem pastilles. ¡Venga, familia!